I bé, un dia més dins de l'Oi por Hoy. Avui tenim el gust de tindre Ernestina Borràs, l'alcaldessa de Càlig. Bon dia, Erne, què tal? Bon dia, Cristian. Bueno, un gust que pugues estar aquí en representació del poble de Càlig. Ha sigut este cap de setmana un bon cap de setmana, no? Hem vist com vosaltres heu fet eixances a llums, tot el que heu tingut a Càlig, que sempre aposteu, no? per dinamitzar el que és el poble de Càlig. Però bueno, conta'm un poquet a priori com va anar tot este cap de setmana. Sí, bueno, el cap de setmana ha sigut un cap de setmana fantàstic. També ens ha acompanyat el temps. Sí, la veritat que sí. Nosaltres pensàvem si arriba a ser el cap de setmana passat, que se va fer aquella hora tant de vent. Per tant, el temps ens ha acompanyat. Vam començar des del divendres en l'encesa de llums. Bueno, es començar no, perquè el treball ja va ser anterior, tota la decoració de l'arbre i ens van ajudar les mestres de casa, després tota la decoració que van fer un tren i una caseta i tal. La brigada municipal, els dies de pluja, ha estat treballant per tal de fer tota aquesta decoració. Natàlia i Salva de l'Escoleta de les Matineres han fet tota la decoració de tot aquest treball de la brigada. Per tant, és un treball de molt de temps que teníem ganes de que la gent ho veguera. El divendres va ser l'encesa, també van actuar les xiquetes del poliesportiu, del ball del poliesportiu, i bueno, tot això va fer que allí congregarem, eren vora 300 persones. Després també van fer una xocolata que també apetia, i la veritat és que va quedar un dia molt, molt lluït. El cap de setmana, dissabte i diumenge, ha sigut ja la tradicional fireta, és una fireta molt xicoteta de Nadal, en el Belém que col·laboren el grup de teatre Corronconco, les reines i dames de festes, i molt esperat per moltíssima gent que té moltes ganes d'atansar-se a Càlig per tal de compartir amb nosaltres esta fira i este Belém. I la veritat és que contents, vam tindre moltes actuacions de l'agrupació musical Vila de Càlig, de l'Escola de Música, ahir també Pau Lavajos, commemoració de l'any d'Estellers, i també vam aprofitar el dissabte per inaugurar el local social que tantes ganes teníem. Vaig explicar el que havia sigut el local i pel que estava destinat, però principalment allí tenim la unitat de respir per als nostres majors, perquè considerem que s'ho mereixen, evidentment, que és la història del nostre poble, tots els nostres majors, i jo els vaig dir que és el que jo voldria el dia, si tinc la sort de poder arribar a utilitzar aquest servei, tot allò que voldríem que per als nostres tinguérem en condicions. És un local no molt gran, però en totes aquelles condicions que fan falta. A més, la sala de l'ESPAP va directament a la plaça Diputació, per tant, aquells dies que faci bon temps poden estar allí disfrutant, i després ja anirem acabant d'amueblar la planta de baix per una sala d'estudis per als nostres jovens, i la de dalt una sala multiusos per tot allò que creguem necessari. Per tant, ha sigut molt de treball durant molt de temps, perquè ens va costar un muntó, però l'any 2018, entonces era president de la Diputació el senyor Javier Moliner, ens va fer la sessió a l'Ajuntament i la vam escriturar, i a partir d'ahir hem estat utilitzant totes les subvencions que hem pogut, el Pla Castelló 135, i després era l'Impulsa, ho hem destinat tot allí, i ens ha quedat un local, i jo una supercontenta, perquè totes aquestes coses que fa molt de temps que has estat treballant, i en tots els equips que he tingut durant aquestes 4 legislatures, s'ha vist una realitat, i per tant ha sigut un dia molt bonic per a nosaltres. La veritat que crec jo que aquesta unitat de respir, aquest local per a Càlig va molt bé, anirà molt bé, perquè sí que és veritat que hi ha molta gent que el podrà utilitzar, no només gent major, sinó gent jove també, i és una bona inversió que heu tingut que fer durant uns anys per a poder fer-la realitat. Sí, i més, i el que t'he dit, que independentment de tot el resto que vulguem utilitzar l'edifici, però la unitat de respir, pensa que nosaltres ens subvenciona la Diputació 2 hores, l'Ajuntament de Càlig n'estem donant 5, el resto és en fons propis, fins al moment, però fins al moment no. Farem tot el que siga per treure diners d'on siga, perquè això siga continuo, i ojalà poguérem tenir en ment altres serveis que puguem donar
per tal de que ells estiguen el millor possible. Un lloc on ells se sentiguen estimats, que és el que té que ser, i els familiars que estan contents de saber que ells allí estan en bones condicions i unes hores on ells compartixen en la resta de veïns i veïnes que utilitzen el servei. Parlant un poquet d'alguns temes que han vist aquestes setmanes des del Partit Popular, en concret des de la portaveu del Partit Popular de Càlig, ens feien arribar una nota de premsa a la qual dia que dins dels pressupostos de la Diputació tenien, on hi havia una partida, segons ells, de lo que és aquests 600.000 euros per a la carretera. Quina opinió des d'alcaldia teniu i sobretot si és o no veritat aquesta afirmació de la portaveu del Partit Popular? Bueno, mira, jo sí, també vaig veure-ho i per tant ho celebro que siguera així. Jo contenta perquè el que vull és que sigui així. Ja fa molts anys que aquesta carretera estem lluitant per tal de que sigui una realitat. El que passa que la legislatura anterior, que també se tenia que fer, van tindre que començar en arreglar el que era el pont, i menys mal que van destinar els diners a arreglar el pont, perquè en totes aquestes pluges últimes imaginar el que haguera pogut passar, perquè limpiant se van donar compte que el que eren els pilars estaven malament i allí van invertir molts diners en arreglar-ho. El següent pas era fer la carretera. Ara diuen que 600.000 euros per la carretera. Jo ho celebraré i ho agrairé i ho aplaudiré. Avui per avui, els pressupostos de la Diputació que van aprovar l'altre dia, aquesta partida no està. És més, el dia que la presidenta de la Diputació va vindre a veure les màquines que treballaven en Càlig, estan allí parlant i comentant tot el que havia passat i tal. Per cert, que sabíeu que anem a invertir en la carretera. Jo li vaig preguntar, i en els veïns que faltava, perquè ahir tenim un problema amb dos veïns que no estan conformes, ja heu parlat? No. Per tant, està molt atrasat. Ojalà este 2025 pròxim siguera una realitat, però avui per avui no és, i el pressupost de la Diputació tampoc està. Si se fa, és el que jo vull per al meu poble i jo ho aplaudiré conforme t'he dit, però avui per avui no és cap realitat. Entonces jo també va sorprendre quan se va dir. De fet, després de la visita que te vaig dir que comentes de la presidenta, que en aquest moment a mi com a alcaldessa no se me va dir res de 600.000 euros, se va comentar com una cosa així de passar, sí que me va sorprendre que al cap de no res el mateix dia se sortiguera la notícia dels 600.000 euros, però a mi com a alcaldessa no se me va dir i comprenc que a la cap de l'oposició sí. Cada partit treballa d'una manera, jo crec que no és el correcte, però allà cada un en les seves maneres de treballar. Parlant temes també que crec jo que són importants per als pobles, fa un ratet han parlat en Adolf, l'alcalde de Cervera, i ens comentava el fons de cooperació que molts de pobles, alguns dels pobles del Maestrat patiran el 2025, i el poble de Càlig se veurà molt afectat en esta retallada dels fons de cooperació? Jo crec que afectarà a tots, això no té colors. Uns ho diran més, altres ho diran menys, però afectarà a tots. Càlig afecta en 108.000 euros. 108.000 euros, nosaltres encara estem treballant en el pressupost, ha arribat un secretari nou, ho estem treballant tot, entonces tampoc portem cap pressa, i més ara al saber que el fons de cooperació no estarà. Hi ha unes obres de manteniment que ens havíem compromès i evidentment aquestes obres això se farà sí o sí, com siga, però nosaltres el fons de cooperació fins ara ens havien donat llibertat i ens havien donat una confiança en que els alcaldes sabem millor què és el que pot passar, en què ens ho podem gastar al nostre poble, i ho podíem gastar pel capítol, o sigui, no tenia per què ser en inversió, en gasto corrent. El gasto corrent, nosaltres, en Càlig, per exemple, te fico exemples, tenim un policia local que per els habitants que tenim no estem obligats a tindre'l, però per tema de seguretat, tant pels veïns del poble com pels agricultors, tota la gent que viu pel terme,
mantenim esta figura del policia. Després, quan la pandèmia, vam contratar a 3 peons més per a la brigada municipal i els hem seguit mantenint perquè creiem que estos 3 extras, a part de la brigada fixa, pensem que el poble està en millors condicions i moltes coses s'arreglen per mig de la brigada. Això, gasto corrent d'esta gent no sabem. Antes t'he comentat la unitat de respir, que de 2 hores que ens subvencionen, nosaltres en donem 5, per tant, aquestes altres 3 també. I així te diria les escoletes matineres que són gratuïtes, les escoletes d'estiu, Nadal i Pasqua, que ho fem en uns preus el més reduïts que podem. Moltes col·laboracions, evidentment que les subvencions a les associacions se mantindran igual, però ni pensar-ho de tindre que augmentar res, perquè el gasto corrent se mos ha reduït. Se mos estan dient que estos 108.000 euros sí que se donaran de remanents. Avui per avui el que jo sé és que els remanents se poden gastar si no canvien, si no canvien, i si canvien jo també ho agrairé. Se poden gastar per cancel·lar deute o reduir-lo, cosa que Càlig no en tenim, estem a deute zero, per tant això no, i l'altre per inversions. Nosaltres, com te dic, preferim utilitzar-ho per gasto corrent i després inversions este any haver sigut el més just, perquè durant tots aquests anys que hem mantès els impostos, ara te vaig explicar l'altra vegada que sí que s'havien pujat l'IBI, d'allí se podien fer altres coses que ara no podrem. Per supost que important ha sigut i molt, de retallar 108.000 euros, això ho estem quadrant, evidentment que ho quadrarem, és la nostra obligació, però que ningú no ens enganyarà ningú. Això 108.000 euros d'algun lloc tenen que sortir, o altres coses que volies fer que no podràs fer, i alguna retallar per algun lloc. Però inversió, nosaltres la idea no era, però el gasto corrent també se veurà afectat en totes aquestes coses, que d'alguna manera sí que tindrem que retallar, i ja veurem el què. Canviant de tema i parlant de més bones coses que dic jo i que sempre m'agrada parlar, saben que Càlig sempre heu estat fent inversions, sempre esteu fent projectes. M'agradaria que ens pogués contar d'este any o ja cara l'any que ve, quins projectes esteu fent o esteu en procés de qualsevol cosa, no? Sí, mira, en aquests moments, al llarg de l'any ha sigut moltes les coses que hem anat fent, però ara al final de l'any, que ha sigut una mica tot el tema de la nana complicat, perquè ens ha fet molt de mal el tema de camins, de camp de futbol, però estem intentant reparar tot el que puguem. Tenim unes obres que s'han anat allargant en el temps i per tema de subvencions, de quan te les donen, quan confirmen i tal. Entonces estem ara treballant en el Llars. Llars és una subvenció de 150.000 euros que se ens va donar a la Generalitat l'any 2022 per 2 vivendes. Estem treballant ara, s'acabarà el 2025. També tenim l'obra de l'Impulsar, que és al voltant del poliesportiu, el carrer Alcanar, l'asfalt, el clavegueram, adequació de les aceres, les voreres i tal. Després vam acabar ara el geolocalitzador, que és molt important també pels nostres veïns que viuen pel terme. I tenim també, tenim obres que també han de començar a principis d'any del poliesportiu, de ficar uns asseos, ja han fet el que és el desaigüe de la piscina, que teníem algun problema, penso que fa molts anys, el tema de la piscina, doncs per tal d'actualitzar-lo. I totes aquestes són les obres que estem fent ara, a part de tot el que vam comprar. Vam comprar una talladora de gespa pel camp de futbol i ara també han tret la licitació en una subvenció que se ens va donar a fons europeus per a eficiència i reciclatge per tot el tema de comprar un camió elèctric per tal de fer recollida selectiva. Ens començarem pels locals, per les empreses del poble, llavors si podem rebaixar aquesta tassa. Sempre se treballa de cara a ahir també per trencar la rama,
per la briga municipal, bueno, xicotetes inversions, totes aquestes coses les estem acabant ara. I entonces, dins del pressupost, pel 2025, el que volem és continuar en la urbanització La Rasa, que tenim, on estem ampliant el que és la il·luminació i canvi de voreres perquè revisaven i tal. Tenim el carrer Castelló de València, es continua en el carrer Alacant, això també ho portem ara pel 2025. També la idea era fer el tancament d'uns parcs infantils, el parc del País Valencià i després el parc un parc infantil que n'hi ha dins de les escoles, que ara també, crec que va ser al setembre, vam instal·lar un parc nou, com també hem fet el parc nou de la carrer Avinguda Constitució, molt utilitzat i la gent està molt contenta. Totes aquestes coses tenim ara pel 2025. Després també tenim que arreglar el carrer La Puríssima en la plaça País Valencià. Una de les últimes obres no ha resultat el millor que volíem per tema de l'aigua, de les pluges, l'estancament quan plou molt i per desgràcia cada vegada plou més vegades i per tant tenim que solventar aquest problema. Jo me vaig comprometre en el veïnat i així ho farem, això també va ara pel 2025 i després moltes altres coses que teníem, estem més penses d'aquest fons de cooperació, perquè com t'he dit, 108.000 euros són molts diners per un poble com Càlig i mos ha afectat i molt. Si se fica, benvingut siga i ho agrairem, però de fet nosaltres hem demanat que això se repenso, perquè no ho veiem molt normal. Pues, Erne, m'agradaria que pogués invitar a tota la gent, sobretot a la gent de Càlig, que puga passar un bon final d'any, sobretot un bon Nadal, però també en expenses, d'esperar aquest nou pressupost, que pugueu sobretot adaptar el millor possible a aquest any 2025. Sí, anem ara en festes de nadalenques, per mi són les que més m'agraden, són festes familiars, tot i que sempre falta gent a taula, que sempre trobaràs de falta tota la vida, però tot i això m'encanta estar amb tots els familiars i amics i fer pinya, que jo disfruto, és el que més disfruto. Entonces, preparant totes les festes, tot de Nadal, el Pare Noel, el Passeig, després el fin d'any, que ens trobem tots al Centre de Cultura, i la cabalgata dels Reis, s'està treballant molt des de la regidoria de Cultura i de Festes per tal de fer-ho ben bonic pels nostres jovens, però independentment dels nostres jovens i xiquets, treballar perquè el poble de Càlig tingui un lloc molt amable i que llamo per poder viure entre nosaltres. Jo desitjar a la gent que puguen vindre a Càlig a compartir amb nosaltres, però el meu desig pel 2025 és salut, i si n'hi ha salut, l'altre ja treballarem per poder-ho dur endavant. Per tant, salut, respecte, prosperitat, però sobretot salut per tot el món. Ernestina, moltes gràcies per vindre a Cadena Ser Maestrat. Estarem molt pendents d'aquest pressupost 2025, de veure si se pot encaixar tot bé i estarem informant de tot el que feu a la localitat. Molt bé, Cristian. Moltes gràcies.